Avui us explicaré com funciona el Drive. A veure, per anar al Drive podeu anar al vostre correu electrònic, que això ja ho sabeu anar. Anem aquí a les aplicacions de Google i trobem aquí el Drive. S'obrirà la pàgina i el Drive us serveix per emmagatzemar arxius de tota mena. Podeu posar fotos, vídeos, arxius de Word, del que vulgueu. Ara no vol carregar. Aquí tindríem arxius que es diuen d'accés ràpids, que són els arxius que hem estat tocant més recents, llavors us els posa aquí. Després aquí tindríeu carpetes i aquí us ficarien els fitxers que tingueu sueltos sense cap carpeta. D'acord? Aquí a l'esquerra veieu que teniu com un menú. Teniu la vostra unitat, que seria com el vostre espai on podeu guardar les carpetes. I aquí on fica compartit amb mi, si li doneu, quan compartiu algun fitxer amb una altra persona o una altra persona el comparteix amb vosaltres, us sortiran aquí, en aquesta part d'aquí. Llavors, aquí a nou podeu crear una carpeta, li donem, anem a posar-li un títol, jo què sé, classe 5è. I a la vostra unitat apareix la classe de 5è, ho veieu? Aquí també podeu penjar fitxers de l'ordinador o penjar una carpeta directament. Anem a provar. Jo vaig al meu ordinador i imagineu-vos que vull pujar aquest arxiu d'aquí. Llavors, el que he de fer, puc fer-ho de dues maneres. O l'arrossego i el deixo anar. I veieu, aquí s'està pujant. O vaig aquí, a nou, i li dic penja fitxers. Busco dintre del meu ordinador quin és el fitxer que vull pujar. Per exemple, ara pujaré una imatge i li dono a obrir. I veieu aquí, ara se'm puja la imatge. Ara tinc la imatge i la fitxa que he pujat. Això també ho podeu organitzar. Ara imagineu-vos que això ho he ficat dintre de la carpeta. Ho podeu arrossegar o també ho podeu fer de la següent manera. Amb el botó dret i li dic mou a. Us sortirà les carpetes que teniu, trio la de classe de 5è i li dic mou aquí. I si ho comprovem, aquí teniu els arxius que acabem de pujar. Electrònic he compartit un arxiu amb la meva compte i així veureu com es fa. Veieu? Aquí surt un correu electrònic dient que algú us ha compartit un arxiu i el podeu obrir. I aquí el tindríem obert. Si jo vaig aquí, per trobar aquest arxiu, imagineu-vos, a la meva unitat no el trobaré. Aniré aquí, a compartit amb mi, veus? I ja està aquí. Però, tot i que estigui aquí i està compartit amb mi, jo li puc donar afegeix una drecera al Drive. I el puc ficar a la meva unitat perquè així el tinc accés a la carpeta de 5è. I ara l'afegeix la drecera. Si jo vaig a la meva unitat, a la carpeta de 5è, tinc aquí l'arxiu. Veieu que té aquest símbol diferent. Aquest símbol diferent és perquè no és propietat meva, perquè no l'he pujat del meu ordinador, sinó que és compartit. Si jo clico, ara veurem una altra característica del Drive, si jo clico damunt d'aquí i després aneu aquí a informació, aquí us posa amb qui està compartit aquest arxiu. Aquí, com veieu, aquest només sóc jo el propietari. Llavors, aquí podeu veure els arxius que teniu dintre la vostra carpeta i a on estan i qui l'ha modificat i a quina hora. Aquí si li doneu aquí a informació. Podeu veure els vostres arxius així en quadradets o si li doneu aquí els veureu amb el nom. Propietari, última modificació. Veieu que aquest, com que és compartit, el propietari no sou vosaltres. I en canvi aquest sí. Ara que sabem pujar un arxiu, imagineu-vos que hem de descarregar-lo.
Doncs aniré a l'arxiu que vull descarregar, l'obro i aquí veieu que ja us surt la fletxa de descàrrega. D'acord? I s'està descarregant i anirà a parar segurament a la vostra carpeta que teniu a l'ordinador que posa descàrregues. Veieu que ara el tinc doble? Vale. Un cop fet això, vale? Perquè Drive, a més de poder pujar arxius o baixar-los, també poden ser de música, poden ser vídeos, poden ser fotos, el que vulgueu. A més us deixa crear documents, com el del Word, vale? És un Word una mica més senzill, com l'Excel o com el PowerPoint, vale? Són una mica més senzills. Si li doneu a més, també us deixa fer dibuixos, bueno, els sites que ja sabeu com funciona, que és el que hem fet aquest trimestre, vale? I després altres opcions. Ens centrarem en aquí. Si, per exemple, de deures us poso que heu de fer una redacció, doncs podríeu anar a Nou, documents de Google, i com podeu veure s'assembla bastant al Word. Vale? És més senzillet, però s'assembla molt. Feu el text, vale? Ara me l'invento així perquè ho sabíeu fer. I un cop el tinc, això, veus, tots els canvis s'han desat al Drive. No és com el Word que li hem de donar el fitxer i guardar, sinó que se guarda automàticament. L'únic que li hem de fer és donar un títol, fiquem redacció, per exemple, i se m'ha guardat a la meva classe de 5è. Ara el tanco i, com podeu veure, està aquí, redacció. Vale? Ara el que farem és, vull enviar aquesta redacció a la mestra. Doncs anirem al meu correu electrònic, redactar, aquí posaré el correu de la mestra, aquí l'assumpte, doncs deures, redacció. Aquí podríeu ficar hola, et passo els deures, per exemple. I llavors, com ho fem per ficar la redacció? Aquí, si us hi fixeu, tenim adjuntar fitxers, que podria ser des de l'ordinador. Si jo li dono, veieu, puc buscar un arxiu de l'ordinador. Per exemple, vaig a triar aquella imatge que hem vist abans i aquí s'estaria pujant la imatge. Però si vaig aquí al Drive, insereix fitxers al Drive. S'obre el vostre Drive, veieu, ja teniu aquí la classe de 5è i la redacció, ho veieu? Li doneu a inserir i ara tinc la redacció aquí posada. I així, d'aquesta manera, jo la puc veure, la puc corregir i us la podré tornar. I després li podeu donar a enviar. Aquí podeu posar, comparteix amb una persona. Si podeu fer que jo comenti, li doneu a comentar. I així jo podré ficar missatges. Si necessiteu que jo editi, perquè heu d'escriure o modificar alguna cosa, posaríem editar. O si voleu que la persona que ho rep només ho pugui veure, ficaríem visualització. En aquest cas, deixarem en comentar, d'acord? I li donem a enviar. I ja està.